Ens acomodem amb la postura, sigui la postura que haguem escollit. Tanquem els ulls, també els podem deixar entreoberts, com preferim. Si estàs estirada, deixa que els peus caiguin cap als costats, els palmells cap amunt i la barbeta una miqueta cap al coll. Si estàs assentada, deixa que els genolls es relaxin cap als costats. Relaxa la pelvis, el sacre i el còccix pesen cap a terra. Espatlles relaxades, esquena recta. Vas prenent consciència de l'espai que ocupes, del volum del teu cos, la matèria que forma part del teu cos. I vas sentint com el cos pesa. Sent el cos com una unitat. Sent com pesa en contacte amb el terra. Sent les parts del teu cos que estan en contacte amb el terra. I observa com cada vegada peses més. Molt lentament farem un recorregut per tot el cos. I demanarem a cada part del nostre cos que es relaxi, que s'adormi i que integri la immobilitat. Així que porta la teva consciència als dits dels peus, un per un. I permets que es relaxin, que s'adormin. I els deixes immòbils. Porta la teva consciència a l'empeine. I permets que es relaxi, que s'adormi, que es quedi immòbil. La planta del peu,
relaxa, s'adorm. El taló es relaxa i s'adorm. Et centres ara en el turmell, els dos turmells. I els deixes relaxar-se, descansar. Vas pujant per les teves cames, la part anterior i la part posterior de la cama. I les sents quietes. Deixa que s'adormin, que relaxin. Els genolls adormits. Les cuixes suaus i adormint-se. Sents les cames i els peus i els sents distants. Distants a tu. Visualitza ara tota la zona de la cadera, de la pelvis, tots els ossos d'aquesta zona. I deixa que pesi. Que s'adormi. Visualitza els òrgans que conté aquesta zona, els genitals, la part del baix ventre, i tot està relaxat i ho vas sentint allunyar-se, distanciar-se de tu. Sent els costats del tronc. L'estómac, el diafragma. I ho vas deixant adormir-se. Sentint que es va tornant immòbil, que es va aquietant.
I visualitzes les costelles, els pulmons, l'esternón, tota la caixa toràcica, fins a les clavícules. Sents el moviment de la respiració, que és molt sutil. Sents els ossos i els òrgans d'aquesta zona adormir-se, descansar. Fes un recorregut per tota la teva esquena. Sentint la musculatura que et sustenta, la columna, els omoplats. Tant els ossos com la musculatura es van adormint, relaxant-se. Sents ara la zona del coll, les cervicals, la barbeta. I deixes aquesta zona immòbil, relaxada, adormint-se. Permets que s'adormi la musculatura de la cara, les parpelles relaxades sobre els ulls que descansen. I tot el cap, el cervell, els cabells. Vas deixant que s'integri la immobilitat, la calma, que s'adormin. Tot el teu cos està profundament immòbil, adormit, lleuger, subtil i cada cop més llunyà. I des de la distància, la teva ment està desperta, la teva ment es manté alerta. I porta la mirada interna a l'espai entre les celles. I concentrant-te en aquest punt, et permets elevar la consciència
cap a un nou espai, un espai més ampli, un espai infinit. Te'l deixes sentir, te'l deixes explorar. Observa aquesta amplitud que s'obre davant teu i deixa que es dibuixi a la teva pròpia manera. Si sents que et perds, que apareixen els diàlegs mentals, que et disperses, simplement porta la mirada interna de nou a l'espai entre les celles. I des d'aquí pots començar de nou a dibuixar aquesta amplitud, aquest espai infinit. Lentament visualitza la silueta del teu cos. Observa com es va dibuixant davant teu la teva silueta, els contorns del teu cos. Reconeixes, vas construint la postura en la que estàs. I t'observes des de la llunyania, des de fora. Observes el teu cos adormit davant teu. I a poc t'hi vas apropant, entrant en compte amb delicadesa, sentint a poc el teu cos. Vas sentint la matèria, prenent consciència de nou del cos físic.
fixa't amb cada una de les sensacions de tornar a sentir el cos, el teu cos. El formigueig de la vida despertant-se dins teu, l'escalfor, la suavitat de la pell, el vaivé de la respiració, una respiració tranquil·la, sents el teu cap, els cabells, la musculatura de la cara, les parpelles, els ulls. I et vas permetent que el cap connecti de nou amb tu, es desperti, sents la mandíbula, el coll, les cervicals, sents l'aire entrant i recorrent el teu cos, la teva gola, la musculatura de l'esquena, la columna vertebral que sempre et sustenta, prens consciència de la teva caixa toràcica, dels pulmons, sents la vida dins teu a través de la teva respiració, del bombeig del teu cor. Els costats del tronc, la panxa, el baix ventre, els genitals, la zona de la pelvis. Vas reconnectant amb els teus ossos, amb els teus òrgans, amb musculatura, les articulacions. Sents les teves cames, de nou. Els genolls. Permets que els turmells es despertin, connectant amb ells. Connectes també amb el taló, amb l'empeine, tota la planta del peu i tots els dits. Connecta amb els teus braços, amb les teves mans. I sentint de nou tot el teu cos ple de vida,
Vas fent petits moviments amb les mans, moviments naturals que t'ajudin a tornar, a recuperar molt lentament la mobilitat. Si estàs estirada, incorpora't al teu ritme i t'assentes còmodament. Intenta mantenir els ulls tancats. I posarem les mans juntes al centre del pit. Baixes el cap a les mans i t'agraeixes aquest moment, aquesta estona. Per connectar amb la calma, amb el silenci. I torna a aquestes sensacions sempre que vulguis. Namasté i moltes gràcies.